viatge pels carrers. Això, aquest llibre, sorgeix del moment que em detecten un tumor cerebral. Jo parlo amb el Narcís i li demano ja recollir-me tots aquests articles. I el Narcís em diu: ja està fet, ja ho he demanat. I llavors busquem el maquetador, que és en Jordi Mascarell, d'aquí de Cerdanyola, que és un CDR, un company de CDR, que me'ls copia i m'ho fa en 2 dies. Plens de coneixença, com viatge pels carrers, si el seu poble són. Quan trillagin les D'aquí surt la idea del llibre. I ara me'n fan un altre, amb la poesia i tot això, de millor qualitat. Un paper cuixer i tapes dures, etc. Serà el segon round. Per donar-la al sol i a l'aire, massa vida hi ha en la terra per a les vinyes i els sembrats, que el glatí de melangia i la plàcida enyorança no s'han fet pels pins indòmits ni pels vents descabellats. Que els pins volen terra lliure i els vents criden llibertat. Massa sang hi ha en les venes per donar-la al sol i a l'aire. Massa vida hi ha en la terra per a les vinyes i els sembrats. Doncs que no se'm desvirtuï el llegat. He estat escrivint durant aquests anys i no vull que se'm desvirtuï el que he dit i que surti publicat. Allò de l'herba volen, escrita manen. El que queda escrit, queda escrit, i la resta el Rocamora m'havia dit, a mi m'havia explicat. Està aquí escrit tot. Que l'alzina ens cremarà, que ens arrencarà les fetes. Que gràcies per la confiança i gràcies per l'aportació. Arrencaran les fetes.